El Servei d'Atenció al Turista Estranger ha tramitat durant la passada temporada turística 854 denúncies a Eivissa. Són 15 més que durant el 2018. Entre aquestes destaca l'augment de denúncies de ciutadans procedents de destinacions llunyanes com el Japó, l'Índia, Corea del Sud o Sud-àfrica. Un 20% d'aquestes denúncies es tramiten per pèrdues i quasi un 50% per furts. Aquest servei té un reforç de dos treballadors amb domini de l'anglès, l'alemany, el francès i l'italià, que són els idiomes més emprats pels prop de 3 milions de turistes estrangers que visiten Eivissa. Este año lo que hemos conseguido es un servicio de 5 meses, de lunes a domingo, mañana y tarde, todos los días de la semana, que ha sido una novedad. Lo de todos los días de la semana, de lunes a domingo, y que ha permitido también que podamos aumentar la atención.